El programa d'handbol català amb més efecte. Visita guiada. Vesteixen de groc i blau, tenen gairebé 40 anys de vida i juguen els seus partits al seu pavelló en propietat. Sí, avui fem una visita guiada a la Unió Esportiva Sarrià. Fundada sota aquesta denominació el 1977, la Unió Esportiva Sarrià, de la població gironina de Sarrià de Ter, va ser fruit de la unió de dos clubs d'handbol ja existents des dels anys 50 a la població, l'Associació Deportiva Sarrià i la Nostra Senyora de Montserrat, els equips de Sarrià de Dalt i de Baix de Ter, respectivament. De la unió dels dos clubs se'n deriven els colors de l'actual club, que també són els de la població, i bona part de les simbologies que podem veure-hi en el seu escut, on hi trobem la muntanya de Montserrat en homenatge al club que portava el seu nom, els colors blanc i blaus de l'altre club, l'ADS, i un llibre per recordar que qui va portar l'handbol a la població va ser un mestre, Andrés Rodríguez, que organitzava partits entre la gent del poble, que jugava a la plaça de l'Església. Amb la fusió dels dos equips, aquesta gent del poble va decidir construir per a aquest nou club un pavelló, tal com ens explicava la presidenta del club, Alicia Garcia. Van ser els mateixos socis que van aixecar el pavelló. I llavors, a partir d'aquí, ja va continuar com la Unió Esportiva Sarrià. Així el club es va convertir en un dels pocs privilegiats que pot presumir de tenir un pavelló propi i no de propietat municipal. Com hem vist, el Sarrià té una llarga història i molta tradició. Tot i això, hi ha alguns elements que comencen a ser tradicionals del club que tenen pocs anys de vida. Un cas és la cresta de tauró, feta pels jugadors del club després de guanyar alguns partits. Ens ho explica Víctor Espeso, el coordinador del club. Unes activitats que feien de colònies, l'esplai de Sarrià de Ter, ho va portar des de l'esplai, ho va portar un dia, em sembla que era en una activitat de handball platja que vam fer a Sant Antoni de Calonja, i a partir d'aquí ens l'hem una mica fet com una celebració especial que tenim nosaltres cada partit. Aquesta és la tercera temporada de la Junta Directiva actual, que va entrar amb un primer objectiu clar, millorar les instal·lacions del pavelló, que són un dels grans actius del club. El nostre principal objectiu era que les instal·lacions que teníem, tant el pavelló com el pavelló en si, perquè és el que tenim, havíem de canviar el parquet. Era un parquet que feia 38 anys que estava posat. Llavors, i aquesta era una de les premisses que quan nosaltres vam presentar la nostra candidatura, doncs era que tots els socis apoyessin fer una derrama per tal de poder canviar el parquet. Però també, evidentment, intentar millorar la vessant esportiva. Potser en el tema esportiu hem volgut, durant aquests 3 anys, nosaltres hem volgut, durant aquests 3 anys i potser també al llarg de la història, ha sigut com una mica més anar més enllà professionalment, no? O sigui, agafant-se més al tema esportiu, doncs, on volem arribar, com ho volem fer, no? Una professionalització que el segon capità del sènior, Guillem Torres, ens explicava d'aquesta manera. Realment hi ha hagut molts canvis del club, va haver-hi un canvi de junta, s'han involucrat moltíssim, han hagut de fer mans i mànigues per aconseguir diners i realment es pot veure un canvi molt gran al que seria l'aspecte físic del pavelló, per una banda, perquè els últims 5 anys s'ha arreglat el parquet, s'ha posat nou, també s'ha arreglat el sostre, s'ha pintat, ara hi ha molta més claror. També hi ha un canvi al que seria l'aspecte esportiu, perquè cada cop hi ha més serietat, també, tant des de la Junta com des de tots els entrenadors es manté una línia, un treball tàctic a seguir, un treball físic. I tot, tant la millora del pavelló com la de la metodologia i les estructures esportives del club per poder obtenir més rendiment de la base, l'essència del club. Així ho explicava Víctor Espeso. Vam tenir molt clar totes les bases que havíem de seguir per créixer com a club i teníem molt clar que el principal era la gent de la casa. Vam confiar en gent de la casa, vam intentar incorporar algun jugador de les rodalies per potenciar el nostre handball formatiu i els nostres equips de base i d'aquesta manera hem crescut de manera que hem crescut.
Al llarg de les visites guiades de l'Enroscat hem anat veient com d'important és aquest handbol base pels clubs i com cada entitat treballa per millorar-la cada any. Actualment, a la base del Sarrià hi ha al voltant de 150 nens repartits en totes les categories. El bon treball del Sarrià, amb bons entrenadors i una metodologia definida, fa que sovint equips de la base d'aquest club arribin a fases finals de campionats d'Espanya. Això, a banda de l'èxit en si que suposa, també és un gran reclam perquè futurs nens vinguin al Sarrià. El que està clar és que el nostre principal factor important a cares de treure la gent és l'èxit que estan tinguent a la base anant cada any darrere any als campionats d'Espanya. Si no recordo malament, des que jo soc coordinador hem anat un o altre any, inclús amb dues categories diferents als campionats d'Espanya, i això, vulguis o no, crida molt l'atenció dels jugadors. I així, una vegada ja són al Sarrià i són formats al club, aquests jugadors són els que finalment acaben nodrint el primer equip. És l'essencial, l'ADN. És el principal. Ara, gràcies a Déu, estem disfrutant de jugadors de primera nacional que amb 3 anys ja saltaven a la pista a tirar a porteria a les mitges parts de quan jugaven els seus pares, o els seus tiets, o els seus amics. O sigui que tot el que està arribant al primer equip és producte exclusiu sarrianenc i està clar que són els que ens portaran més il·lusions i més alegries. Un primer equip que ha jugat ininterrompudament els darrers 40 anys en categoria nacional. Tot un èxit del model de club que ha representat sempre el Sarrià i que volen mantenir en el futur immediat amb una nova escola esportiva. I ara, en aquests moments, després d'aquestes 3 temporades, estem encetant una d'allò que volem fer una escola esportiva amb una mica de cara i ulls. O sigui, allò tot escrit, tot ben ordenat, tot amb els objectius, que tingui, o sigui, tota una estructura que hi hagi un pla estratègic, un pla funcional. Ja hem anat veient al llarg d'aquesta visita guiada alguns dels elements claus que conformen la Unió Esportiva Sarrià, els seus colors, el seu escut i orígens, el seu pavelló i la seva base. Però no hem parlat de potser l'element més important, la seva gent. Víctor Espeso expressava així el perquè de la vinculació entre la població i el club. El nostre lema és tot el poble, passió i handbol. Tothom que viu a Sarrià, rodalies de Sarrià, sap l'importància que té el handbol per Sarrià, sap la història que hi ha darrere del poble de Sarrià i, cal dir que tenim el nostre pavelló propi, que ens el construïm i el reformem nosaltres mateixos i, la gent de Sarrià s'estima molt el handbol. I és per això que l'handbol a la població és alguna cosa més que un esport. Històricament, qualsevol nen de Sarrià, quan havia de jugar algun esport, primer jugava a handbol, també promogut per les escoles. La mainada avui en dia, si no han provat el handbol a Sarrià, és un cas raro, saps? És diguéssim, el primer que s'ofereix a Sarrià però és el handbol. És una mica a l'escola, la gran majoria de jugadors que van a l'escola de Sarrià juguen a handbol. Uns nens i nenes que, com ja hem explicat, juguen els seus partits en un pavelló en propietat del club. Com a tal, el manteniment també va a càrrec del club i, per tant, l'ajuda de tots els socis i gent del poble és clau. La manera de portar el club sempre ha sigut bastant familiar. Bastant familiar, ja com pots comprendre, el tema de portar el club és, o sigui, d'anar a obrir el pavelló, d'anar a tancar-lo, de netejar-lo i tot es fa amb voluntaris, socis del club que fan el voluntariat aquesta setmana vaig jo i llavors en aquest aspecte continua sent així. I és que el pavelló és un punt de trobada per a molta gent de la població i, per tant, és responsabilitat de tots que estigui en bones condicions. I que sigui un punt de trobada significa que molt sovint hi ha grans entrades en els partits del club. Això és el que fa que l'esforç a Sarrià sigui negociable, tal com ens comentava Guillem Torres. Tu vas al pavelló i et trobes mig poble, trobes moltíssima gent que et saluda, et coneix, que saben que sortiràs a la pista a esforçar-te. I vulguis o no, amb el poc temps comences a sentir els colors, comences a sentir l'ambient, tens la necessitat de demostrar, tens la necessitat de jugar també per ells, no? I per això també Víctor Espeso feia aquesta declaració d'intencions. Que tothom sent molt els colors, De Sarrià no marxarà mai ningú per anar a Bordís. O si marxaran per diners o per una altra cosa, però la gent s'estima molt l'escut que defensa.
Víctor Espeso i Guillem Torres, a qui sentíem ara, eren optimistes de cara al futur del club, pels resultats a la base i per la vida que hi ha amb noves generacions de jugadors. La presidenta ho resumia així. Com era un llarg passat, un gran futur, doncs aquest era. És aquest. Jo crec que sí, perquè ara tenim una base bastant... Tenim dos equips d'alevins, que això ens ha costat moltíssim, però vull dir que veiem la base. Llavors, l'aposta per l'escola esportiva, l'aposta per promocionar el handball a les escoles. Tenim 2 o 3 escoles que han anat a promocionar handball. Jo crec que sí que hi ha futur. Doncs arribem al final d'una visita guiada a un club de poble, amb tota la connotació positiva que conté aquesta paraula. Val la pena acabar amb les paraules d'un barceloní de naixement i sarrienc d'adopció, Guillem Torres. Que el Sarrià és un club en el qual es fa estimar i alhora t'estima tu, i això és impagable, no? És molt gran. A Sarrià no tenim ara més o menys si guanyes i si perds. El més important és la formació dels jugadors, el més important és el sacrifici i l'esforç màxim a la pista. Penso que molt per davant del rendiment esportiu està el crear bons jugadors, crear bones persones i crear gent que s'estimi l'handbol com se l'estima l'afició, com se l'estima el poble. Poble, passió i handbol, el lema del Sarrià. 3 paraules per resumir la naturalesa d'un club que mai renunciarà a aquests 3 conceptes. Enrosca't, el programa d'handbol català amb més efecte. I recuperem l'Edu Batlles, bona nit. Bona nit. Per fer els 7 metres amb el primer. El Barça de Xavi Pasqual disputarà l'anada dels quarts de final de la Lliga de Campions. Podrà obtenir una bona renda al Sparkassen Arena de Kiel. Per la seva banda, el Balonmano Granollers rep també a l'anada dels quarts de final de la Copa IAKF el danès Silkeborg. Podran mantenir opcions de cara a la tornada? El CAC 7 Balonmano Granollers és a un partit de certificar la permanència. Parlem de divisió d'honor femenina. La podrà obtenir davant del Cleva León. A la Balonmano La Roca és només 3 punts per sobre del descens i visita el líder, l'Atlético Valladolid. Podrà fer una proesa i puntuar per allunyar el descens? El Bordils, per la seva banda, és a només 2 punts de poder continuar sent equip de plata. Podrà guanyar la pista del Covadonga? El Granollers B rep el Pardinyes i el Sant Quirze el Maristes de Saragossa. Continuaran sent el seu duel particular pel liderat a la primera nacional. I l'últim 100 metre parlarem amb Francesc López Balcells, el president de l'Associació de Veterans del Barça d'handbol, la primera associació d'aquest tipus de l'handbol català. Gràcies, Edu. Que vagi bé, bona nit. I havent fet els 7 metres, us diem adeu. Ha estat un plaer compartir aquesta hora d'handbol farcida d'informació, com no pot ser d'altra manera, perquè l'handbol a casa nostra és més viu que mai. Fins la setmana que ve, enroscats.